La penya barcelonista La Costera de Canals està d'enhorabona. L'agrupació compleix enguany el seu 20è aniversari i ho ha celebrat en la inauguració de la seva nova seu, que anà acompanyada d'una vesprada nit carregada d'actes que es convertiren en una festa per als aficionats culers de tota la comarca. Només per a Canals no, està per a tots els pobles de la comarca. De fet, es diu la penya de la Costera perquè és la primera de tota la comarca i es va crear per acollir a tots els barcelonistes dels pobles del voltant. La jornada començà amb una exposició de les millors portades del diari Esport durant els últims 20 anys, com les golejades al Real Madrid o els valors d'or aconseguits per Messi, i una altra de les fotografies amb els millors moments viscuts per la penya en les seues 2 dècades de vida. A més, els culers que s'acostaren a la nova seu, situada al carrer Mig número 9, pogueren disfrutar i fer-se fotos amb la copa d'una de les 4 Champions que té el club català en les seues vitrines. Tot amb la presència de l'exfutbolista de Barça i València Robert Fernández, del patró de la Fundació Barcelonista Josep Maldonado i del directiu Pau Vilanova, que acompanyà al president de la penya Didac Ejido en el tall de la cinta que inaugurava oficialment la nova seu. Sempre és un goig i és una alegria inaugurar una seu de la penya, més amb una població on hi ha tanta llarga tradició del Barça, 20 anys de història de la penya, i que ara aquest grup de jovent que s'han posat al davant, que ens demostren que la passió i la vida del Barça està molt ben representada i amb una gran esperança de futur. La valoració de l'acte ha de ser positiu, és una mostra més de que les penyes són la representació del club. Aquí no només feu futbol, aquí es fa sentiment, es fa valors, es dona a conèixer el que el Barça representa. A continuació es va fer una cercavila pels carrers del poble, acompanyada d'una banda de xirimiters, fins a arribar a l'Ajuntament, on es porta a terme la recepció oficial per part de l'alcalde de la població, Ricardo Cardona, i el regidor d'Esports, Antonio Pérez García. La jornada es tancà amb un sopar que posava el colofó d'una gran festa per a la penya barcelonista més antiga de la comarca de la Costera.